Hola, em dic Mireia Flores. Soc estudiant del cicle formatiu de grau superior d'animació a l'Escola d'Art Pau Gargallo. Aquest és el meu treball final, When the Lights Go Out, i tracta sobre la Margot Bennett, una noia d'un barri humil de Manhattan que es muda a Nova York als anys 40 per intentar ser la millor actriu de Hollywood. Per aconseguir triomfar, decideix reinventar-se completament. Es canvia de nom i d'aspecte i així n'és la Nico St. James. Aconsegueix el paper de protagonista d'una pel·lícula i la seva carrera es dispara. Però sota l'amor i l'èxit hi ha solitud, pressió i excessos. Quan els llums s'apaguen, la Nico es troba sola, una ombra del que havia estat. He treballat amb la rotoscòpia, una tècnica que combina la captura real del moviment amb una estètica visual única. Amb aquesta tècnica podia aportar realisme, però també una distància subtil, com si tot formés part d'un somni o potser d'un record. Aquesta tècnica és també una manera de mostrar la dualitat de la Nico, el que mostra el món i el que realment sent. Aquesta animació no només parla de l'èxit i la caiguda, parla de la identitat, de la pressió per triomfar i del buit que pot deixar la fama. I encara que passi als anys 40, és molt actual. Avui seguim perseguint ideals, imatges, èxit, likes i a vegades ens oblidem de qui som. Amb aquest projecte volia fer una crítica suau però emocional sobre el cost de voler ser algú més i perdre's pel camí. When the Lights Go Out està pensat per a un públic jove i adult i es tracta d'un drama psicològic. El meu objectiu és moure'l per festivals d'animació i de cinema d'autor i fer-lo servir com a carta de presentació per accedir a oportunitats professionals i creatives. Per mi és un punt de partida, però també una declaració d'intencions sobre el tipus d'històries que vull explicar. Com a actriu no podria haver comptat amb ningú millor que l'Elena Goreasi, una gran artista i amiga meva. A part d'estar formant-se a Nova York com a ballarina, s'ha format a Londres com a actriu. When the Lights Go Out és un homenatge a totes aquelles persones que alguna vegada s'han sentit invisibles, fins i tot sota el focus. És una història perquè ha perseguit un somni tan fort que s'ha perdut pel camí. Aquest projecte m'ha permès viure també aquest viatge, de la por al procés, del procés a la creació. I avui, quan s'encenen aquests llums aquí davant vostre, us convido a mirar amb mi què passa quan s'apaguen.